la injusticia es insostenible, no el benestar social. Pero, en fi, saben vostès què? Que jo també vaig a dedicar una part a felicitar-los els Nadals. Perquè, sí, vaig a felicitar-los els Nadals, perquè Fabra els haurà enviat una... El president no està així, però els ha enviat a tots una felicitació. Te deseo una feliz Navidad y un 2013 lleno de bienestar y esperanza. Pues sí, porque a falta de fe y caridad lo que nos quedará es la esperanza. Pero para mí, las felicitaciones de Nadal tienen que ser un poquito más espirituales, ya siguen religiosas o paganes, ¿no? Pero han de servir para al menos que puguem creer en espíritu, ¿no? Así es que yo os desitjo a todos vosotros un buen Nadal en proporción a la bondad que hagin fet apretant el botó dels seus escons. En funció del destí, els que hagin condenat els dependents, el destí els que han condenat els pobres, el destí que li han donat amb el seu botó als discapacitats, el destí dels treballadors i treballadores que en contra de la felicitació de Nadal del senyor Fabra han rebut una carta anunciant-los un acomiadament per un ERE, el destí de famílies que no apleguen a fi de mes, el destí que apretant el botó li hem donat als que estan en llista d'espera d'un banc d'aliments. Els desitge, senyories, un Nadal en proporció al destí que apretant el botó li hem donat als xiquets que arreu del món moren per malalties evitables i curables. Els desitge el destí que li hem donat a aquells que s'han quedat exclosos de la sanitat per no tindre un carnet o per no tindre o per no poder fer front al pagament, al repagament i al requetepagament. En definitiva, senyories, els desitge a tots vostès un Nadal, els mateixos Nadals, que passaran els desheretats, els desemparats i els oblidats, els mateixos destí dels desafavorits de la Terra, aquells que en aquests dies tornaran a néixer en un portal. Moltes gràcies.